nostre centre promou activitats al seu voltant. Avui inaugurem l'exposició de Donar d'Art i de Dones de Castelló, una altra mirada. Aquesta exposició que heu fet entre tots i totes ha sigut possible per l'ajuda que ens ha donat la Fundació Càtedra Soler i Codes i el Servei d'Igualtat de l'Ajuntament de Castelló. I també s'ha fet gràcies a la vostra feina i la del professorat dels departaments de Tecnologia, Filosofia, Valencià, Plàstica i de Geografia i Història. Per tant, cal que ens fem un aplaudiment per el nostre treball també. Aspectes de la seva biografia i coneixeu la seva obra. Ara és l'hora de poder conversar amb ell. L'alumnat de batxillerat les representarà, que som nosaltres, relacionant-les amb les escultures que hem treballat i després us donarà la veu per tal que pugueu preguntar-los i conversar amb ells. Un aplaudiment per a tots i gràcies per ells. Hi ha molts alumnes que diuen que volen fer el batxillerat artístic per estalviar-se les matemàtiques com si l'art fora fàcil. Expliqueu-nos un poc en què consisteix ser artista, més enllà de passar el rato pintant i colorejant, que és el que sembla moltes vegades que és. M'agradaven molt les matemàtiques i penso que potser inconscientment ajuda a l'obra. Els colors és tot proporcions, són coses també que has donat en matemàtiques, són coses que inconscientment la tens al cap. Perquè, per exemple, en el moment que tu dibuixes un quadre ja te fas unes mitjanes per intentar col·locar-lo tot, compensar-lo i acabar a l'hora que havia de fer les mescles de colors i tens que fer proporcions i tot això són matemàtiques. Bueno, jo vaig fer batxillerat artístic, com que no he fet matemàtiques de quart de l'ESO. M'he lliurat, no m'agraden les matemàtiques, no és com el cas de Paqui. Però, bueno, no tens matemàtiques però tens altres coses. Ficar-se en un batxillerat artístic, si no sents que tens que anar ahí, si ho fas simplement per evitar-te les matemàtiques, l'art és també un poc que te té que agradar, no? Te té que vindre de dins i tens que sentir-lo, perquè si no és que les coses t'acaben sonant al xino i l'interès i moltes ganes de treballar també, perquè necessites pràctica i necessites moltes hores de treball. Penses que les dones estan guanyant poder en la societat actual? Bueno, jo sí que penso que les dones estem guanyant poder d'alguna forma relativa, no? Estem guanyant un poc de visibilitat. D'ahir a guanyar poder encara falta molt, però crec que estem en el camí intentant-ho. Penseu que com a artistes de Castelló us han tractat de la mateixa manera de artistes com els traten els homes? Bueno, jo crec que no, però ni a ser Castelló ni suposo que a cap lloc. Ja com a dones ja estem tractades diferent ja en la vida quotidiana que els homes i crec que en el món de l'art és masclista i crec que no ha canviat. Ara mateix, just en València, per exemple, hi ha un moviment molt fort d'il·lustració femenina, però jo crec que és una cosa concreta i encara així, si parlem d'art, els homes sempre se nombren primer i nosaltres estem com en un segon pla. Com ha influït la maternitat en el teu treball? Sí que ha influït molt la maternitat en la meva trajectòria. La vida és molt complexa, no se pot dedicar sols a una cosa i per tant ha d'entendre la vida amb tota la complexitat i la pintura és important, però tota la resta també, si hem decidit ser mares, també hem decidit desenvolupar tota la tasca que hi ha al voltant. Evidentment, també els pares són protagonistes o haurien de ser protagonistes, però són un referent també pels fills, no? M'ha llevat hores, però tampoc me les ha llevades. Penso que ho he fet perquè he volgut, no? El ser mare és el camí més artístic que jo he trobat, per exemple, en la vida. No és l'ajuntat o l'eixite de casa o el que sigui, sinó el ser mare. Me'n recordo que antes de tindre els dia, jo els tindré al costat, estaran ahí jugant i aniré pintant. Oblidada això. Bueno, jo hasta ara, des que vaig començar a pintar fins para 4 anys, he viscut sempre de la pintura, de lo que jo he creat. He tingut la sort d'anar sempre venent. He tingut també moltes galeries que m'han venut certes quadres. Jo des de fa 4 anys, des que ha passat tot de la crisi, la veritat que ni hi ha puestos per posar, ni la gent té interès per veure els quadres, perquè si tens un puesto per posar, hi ha gent que n'hi ha els quadres i sempre hi haurà algú que te pot comprar, però de moment sé que ja no hi ha puestos per exposar,
pues ja no se pot fer res, sí que s'ha notat. Una cosa és comprar obra i una altra cosa és anar a veure l'exposició. La gent no té costum d'anar a una sala, disfrutar l'obra i gaudir de l'obra. I tenim de començar per ahir, més que per l'adquisició, que estem en una ciutat on no se dona, perquè no hi ha sales i tampoc hi ha una promoció de la gent així. My head is heavy, let me lay it down. Into your lap I would love to drown. I need that story I used to hear, to run on and to end